La Symphonic Wind Orchestra de Drunen de Països Baixos, fundada en 1843, aterrava fa uns dies a la comunitat per a realitzar una gira de concerts, visitant diverses poblacions com Bunyol o Cullera. Però la cita més especial tenia lloc el dimecres de vesprada en Llutxent, ja que s'ha tractat d'un concert d'intercanvi entre la Unió Musical de Llutxent a iniciativa de Berri Colmas, professor de música, compositor i cantant de la banda de Drunen, que des de fa un any viu a la localitat. Són persones que es brinden per a col·laborar en qualsevol event o qualsevol relació musical amb Llutxent. I això ens va portar a que ells contacten i proposen, ja que venen a Cullera, han tingut un concert en Cullera, tenen un concert en Bunyol, intentar que ja que estan els músics ací, que tinguin un concert també d'intercanvi amb la Unió Musical de Llutxent, la qual cosa ens pareix fantàstic i des del primer moment que animem la idea i els hem donat totes les facilitats que hem pogut, l'Ajuntament, per a que es faci aquest event. Els músics de la banda de Llutxent, de seguida, que se'ls va proposar la idea, han contestat que sí, han col·laborat, són gent entusiasta i que estan també molt il·lusionats en aquest intercanvi, perquè per a ells també és una nova experiència i molt enriquidora. Al final la música uneix, és un llenguatge universal que ens uneix a tots. Nosotros vivimos aquí en Llutxent y la banda de Holanda preguntar dónde es posible tocar. Y yo digo en Llutxent. ¿Y el tipo de música que soléis tocar allí en Holanda y que podremos escuchar esta tarde aquí? Sí, es clasical, pero también musical, pop, jazz, música de jazz, In the Mood, por ejemplo. Les dues bandes tenen característiques similars, encara que la de Drunen incorpora contrabaixos. Ells són 80 músics i la Unió Musical Llutxent compta amb més d'una seixantena. Habitualment a la banda som unes 60-70 persones. No tingueu encara vista la data per a aquest concert allà? No, és algo que tinguem que plantejar junt a l'Ajuntament també, que ens ha ajudat a muntar aquest concert. Molt bé, respecte a les peces que podrem escoltar esta vesprada, sí? Nosaltres tocarem música festera per a vincular-los un poc a la nostra tradició, ja que aquesta setmana són festes, i tocarem marxes mores, marxa cristiana i uns passodobles. I en Llutxent no es podia elegir millor lloc per al concert d'intercanvi que el monestir del Corpus Christi. Estaven tots impressionats, realment tots han dit com de bonic és aquest lloc, com d'espectacular i quina sort que tenim de tindre este paratge tan meravellós. I meravellats també es quedaren per la gran cultura musical que hi ha a les nostres terres.